amigos, crec que ja me'l van sacar el Wilvin i avui us porto l'obertura d'aquesta caixa. No sé què conté. Crec que és dels youtubers, bueno, del youtuber invisible, però sigui el que sigui, i si el meu cúter m'ho permet, anem a obrir la caixa. No tinc ni punyetera idea de què és, i no sé ni com s'obre. Ai, que fa molt que no utilitzo cúters. I no sé si està en bones mans. A veure, per aquí? Per aquí, espero que no haver tallat res important. Per aquí es talla? No, per aquí no es talla. No! Fail! On collons? Tio, això està massa ben embolicat? No, per aquí no, no? Tu me carrego la caixa, ho sento molt que hagi estat. Però necessito saber com collons s'obre això. No sé, serà jo que soc rossa, però és que no s'obre una caixa. No tio. Ai. Ai. Espereu. Ai, Dios, que em tallarem el cúter, Gat, sisplau, deixa de jugar amb la rateta. No és el moment de jugar. Gat. Ai, Déu meu. Crec que és l'obertura... Ai, perdó, no em volia carregar els segells. O sí, no ho sé. Crec que és l'obertura de caixes més fent de la història. Perquè no sé com collons s'obre això. Per aquí. Ai, Déu meu. Estic patint per la meva vida, Però què és? M'esteu ficant a prova o alguna cosa o què? Bueno, tu, ja està. Vale, ho estic començant a entendre. No, espera. És que per què ha d'haver-hi alguna per poder... Bueno, què sé, tio. Ui! Ai, vale. Em fa cosa mirar. Dios! És un toat de color groc. Supermono! Mira que suau! Aniran els meus micos Hatsunes. Va, després us ho ensenyo. Hi ha xutxes, moltes laminadures, xupa-xups, mentos, ositos de oro Haribo. Ai, Déu meu senyor, la meva infància. Sugus. Ja, ni fota't! Tinc sugus i tu no! Me voleu engordar, no? Em voleu engordar! Moltes gràcies. Moltes gràcies a qui hagi estat, en sèrio. Dios, m'encanta. És adorable. Hola. Bueno, ja està, vale? Bueno, va, faré un unboxing provant llaminadures d'aquí. No sabem que podem saber d'aquí. Vale. La primera que surti. Vale, mira la vermella. Toca't els nassos. Que m'encanten. Només feia moltíssim que no me'n menjava. No duren, avui. Avui ja s'han acabat. Va, no, Violeta. Deixa de menjar. Dios, és que en sèrio m'encanta molt, és preciós. És molt mono. Mira, gat! Mira! Li fa por al gat, s'ho està mirant amb cara en plan, què collons és això? Pobre. M'encanta, moltes gràcies, en sèrio. Mira, el ficaré. Aquí tinc les dos micos Hatsunes. Pobretes que no tenen espai. I potser el ficaré, mira, el deixaré aquí. Yay! Like!